Vale, no, jo he posat lo Matías Alonso. És un paio que personalment, perdona l'expressió paio, me caus bé, vull dir, quan han parlat com a persona, hòstia, és una persona supercorrecta. Anava a dir amb tu, però amb tu ja n'hem fet de cafès i hem anat a prendre coses quan vam compartir despatx fa molts anys a la URB, al campus de Tortosa, i per tant tampoc és per desmereixer tampoc a ningú, menys el de Vox, això sí. Senyor Alonso. Jo he optat pel Sergi Saladier. Maig, que hauran d'anar. Tant... No, tenim un maig. Farem, segurament farem una copa endausà, de vi. Eh? I espero que ens vingui de gust. És un plaer estar en política, debatent, estar en política, pensant en el conjunt dels ciutadans, i per tant jo crec que tots els que estem aquí, en major o menor mesura, ho fem, deixant de banda els interessos partidistes i pensant en el benestar de la gent. Passem, senyora López. Jo he posat a dos, a la Rosa Maria Ibarra i a la Raquel Sanz. Crec que tenim molt bona sintonia, crec que bueno, tenim moltes... No, no, és veritat, a nivell personal, tenim molt bona, tenim molt bona sintonia. Ai, el tripartit. Hem sigut companyes en el Parlament i bueno, crec que arribarien a consens, però també crec que parlant de la... de la nostra vida personal també crec que tenim moltes coses en comú. Molt bé. Senyora Sanz. Doncs jo he posat la Mònica Sales perquè tenim molt bona relació, hem estat companyes del Parlament. Hagués pogut posar la Rosa Maria i la Iolanda. Bàsicament em decanto per les companyes amb qui hem compartit Parlament i qualsevol d'elles jo crec que seria un plaer anar a fer un cafè, a debatre o una copa de vi que doncs, podríem anar a Falset a fer-la, que sempre ve de gust. Senyora Ibarra. Sí, jo he posat la Raquel Sanz o la Mònica Sales també, no? Perquè és això que tenim diguéssim, bona relació, més enllà, jo crec que més enllà de les discrepàncies polítiques, és fantàstic que tinguis bona relació amb aquells qui treballes dia a dia, al final quasi bé tothom, doncs el que volem és aportar, no? En el país i per tant i tenir també bona sintonia. Senyora Sales. Bé, jo he posat la Raquel, amb la Raquel tenim la sort de tenir una bona relació personal més enllà de les discrepàncies, fins i tot de donar-nos suport en aquells moments difícils quan ho hem necessitat, però també me n'aniria amb la Iolanda, amb la Rosa Maria, amb el Sergi, amb qui he compartit tantes coses com us he explicat. La sort de vegades és que més enllà de la discrepància, sempre darrere hi ha les persones i per tant això facilita que puguem teixir aquestes complicitats i amb la Raquel me l'emportaria a les Terres de l'Ebre a fer un bon arròs regat amb un bon vi. Ho apunto, Mònica. Acabem amb el senyor Macián. Sí, con Matías Alonso que tenemos buena relación y no sería la primera que tomamos en el Parlament. Pues yo no vindré. Per suposat que sí, no t'aprendrà la cosa. Serà tres, no? No serà tres.